Alba Badal és la guanyadora del Premi Talent Cambra 2021 en literatura i editorial. Et regalo els retalls d'una història. Quina història ens expliques? És una història de generacions d'una família, que és una història feta de retalls, perquè considero que totes les persones, la nostra vida, està feta de retalls, retalls d'allò que recordem, retalls d'allò que projectem, retalls d'allò que vivim, i quan intentem reconstruir la història d'una persona, d'un personatge, sempre s'ha de fer a través de retalls, que és la seva pròpia percepció, i és el que ells, la seva concepció de la vida. És la memòria, fragments, Sí. tots ens passa, no? Allò que ens en recordem de petites coses i no de totes, Exacte, no? sí. Explica'ns una mica més, no? Aquí tenim, hi ha un personatge principal, de què va la història, no? És a dir, hi ha, bueno, sense fer spoiler, no? Que és el que fan alguns avui en dia, quina és la situació inicial i què ens trobarem? Us trobareu 6 parts, és una novel·la estructurada en 6 parts, i cada una de les parts parteix d'un moment que és important en la història de la família. Llavors, en aquest moment hi ha els retalls de com ho perceben cada un dels personatges que ho està vivint i com es va reconstruint aquell capítol amb Des de les òptiques. Des de les diferents òptiques, però tirant endavant i enrere del temps, també. Llavors, cada una de les parts també s'ajunta amb les altres parts per crear un conjunt de retalls més gran. És una família de Bonn? D'aquí? És una família d'aquí. Barcelonina? No, catalana? És una família, sí, és una família catalana, però que es mouen en diferents espais. Explica'ns algun moment que sigui allò, totes les novel·les tenen alguns moments disruptius, no? Un moment de crisi o de clímax, no? Alguna situació que passi en aquesta novel·la? No vull fer un spoiler, però el moment més disruptiu jo crec que és el moment en què es revela el secret que amaga la família. En totes les famílies, en totes les cases, hi ha coses que no es diuen, coses que se silencien, coses que es viuen més cap endintre que no pas cap enfora, i arriba un moment en què això surt a la llum. Jo crec que aquest és un moment bastant I es resol o no? Sí, es resol. Com escrius? Quan t'hi poses? Per què escrius? En general? Sí. Escrius de fa temps? És dels primers treballs que fas? Quan vas començar? Jo crec que escric des de sempre. El que passa que vaig publicar un llibre fa un temps i no tenia res més publicat. Per què escric? Perquè per mi forma part de la meva vida, és una cosa natural i és on em refugio moltes vegades també. T'hi dediques professionalment? No. Tens les teves feines? Sí, aviam, jo era professora de secundària fins que vaig agafar una leucèmia i amb això vaig haver de deixar de treballar. I a partir d'aquí va sortir el meu primer llibre i ara doncs estic fent més tasques de voluntariat, estic fent altres coses, però no puc estar treballant per seqüeles que tinc. Per quina raó creus que l'escriptura t'ajuda també a seguir amb la teva vida diària, a sortir-te'n, diguéssim, a expressar-te millor? Per mi l'escriptura sempre és terapèutica, sempre ho ha estat. Considero que poder expressar el que un té a dintre, que no vol dir que siguin qüestions autobiogràfiques, sinó senzillament la manera de percebre o de veure el món, o experiències que sí, o que potser no has viscut tu, però ha viscut un altre, o te les han explicat, jo crec que és terapèutic. I en aquest sentit ajuda. I a mi la veritat és que l'escriptura m'ha ajudat molt sempre. Tens coses no publicades? Alguna. El teu mètode és escriure quan et ve de gust? O perquè diu que hi ha gent que és molt metòdica, precisament, que diu que jo necessito escriure 3 o 5 fulles al dia perquè si no després ja no m'hi poso. I hi ha gent que en canvi és molt desordenada a l'hora de posar-s'hi a crear, no? Jo soc un terme mig. És a dir, a mi en el moment en què se'm dispara la idea inicial, soc molt constant i molt tossuda. Puc arribar a passar moltíssimes hores escrivint perquè és un projecte que m'il·lusiona moltíssim. És com dur al món una criatura, una creació, i això implica molt treball. En el moment en què això ja ha sortit a la llum, no vull dir publicat, sinó que es dona per acabat, en aquell moment normalment necessito una pausa, que és un silenci com per pair
i començar a sembrar. Val? Clar. I et costa reprendre i corregir, sobretot, perquè a vegades hi ha gent també que escriu i escriu i escriu i escriu i després diu, ostres, ara m'he de posar a corregir allò si està bé, si no està malament, o ja ho fas d'entrada. Jo normalment ho faig d'entrada, és a dir, depèn, no sempre és igual, però moltes vegades escric i allò que escric potser m'ho llegeixo 50 vegades i ho reescric i ho corregeixo, fins que jo considero que allò hi ha. El que passa que a vegades sí que és veritat que llavors surt una altra idea, aquella idea la desenvolupes, allò t'ha quedat pendent, va una mica sobre la marxa. Tornem a aquest revalo, als retalls d'una història. Has explicat 4 detalls. És una família doncs, d'aquí, però que es mou, no sabem fins a quin punt es mou, que sí que són diversos personatges. Sí. Suposo que hi ha també la relació intergeneracional. Sí, és bàsica, és importantíssima. I aquests punts de vista diferents, no? Suposo que també marquen les personalitats dels personatges. Al final de la història, sense explicar el final, però òbviament, què creus que se'n pot extreure? Ja és una història moral, amb allò típic, no? Doncs escolta, la conseqüència de les accions ens porta a aquest final que és el que havia de ser, és una cosa inesperada, en podrem extreure, doncs, no sé, memòries de coses viscudes per les pròpies famílies del país? Jo crec que per cada un, aquesta novel·la té un regal. Per això és el regal dels retalls d'una història. Jo crec que cadascú pot extreure'n alguna cosa que li pot anar bé, ja sigui una experiència, ja sigui una sensació, ja sigui una descripció, un record. Clar, si parlem de 4 generacions, hem d'anar una mica enrere en el temps, tot i que no és una novel·la històrica. Però, evidentment, hi haurà matisos que segurament portaran records i que segurament ens faran anar enrere en algun moment. Tot bon escriptor també és un bon lector. Quins són els teus referents literaris? Què t'agrada llegir? Què tens sobre la tauleta de nit, allò que es diu habitualment? Jo llegeixo tot el que puc, m'agrada molt des de sempre. La gran mestra narrativa per mi jo crec que va ser Mercè Rodoreda des de l'inici i sempre m'han fascinat en les seves novel·les com els seus personatges i la construcció dels seus personatges, però també soc bastant eclèctica en aquest sentit, llegeixo moltes coses diferents, però sobretot m'interessa Carson McCullers, Katherine Mansfield, Virginia Woolf, sobretot literatura de dones, perquè literatura escrita per homes n'he llegit sempre. Estàs en una altra fase ara, ja. Exacte, i llavors m'interessa aquest punt d'univers femení del qual formo part. Trobarem algun retall d'algun mirall trencat, potser parlàvem de Rodoreda i d'intergeneracional, i m'ha vingut a la cap precisament aquest referent que és ben nostrat. Sí, pot ser. El buscarem. Gràcies i felicitats per aquest Premi Talent Cambra 2021 Literatura. Et regalo els retalls d'una història. Doncs rebem aquest regal amb molta satisfacció. Moltes gràcies.